Jordi Juventeny i José Luis Criado tornaran a convertir-se aquest proper mes de gener en la parella perfecta del Rally Dakar. Tots dos repetiran aventura, una més, i ho faran al volant del seu ja mític camió i sota el paraigües de l'equip KH7 Ecovergy Team. A mi és una satisfacció enorme després de 33 anys, precisament la meitat de l'edat que jo tinc actualment, pues continuar con un proyecto nuevo con mi compañero de toda la vida. Un nou projecte que dona un pas més, i és que si l'any passat el KH7 Epsilon Team es va convertir en el primer equip en completar el Dakar amb hidrogen com a combustible, aquest 2024 donaran un pas més i ho faran amb un innovador sistema híbrid de combustible d'hidrogen i dièsel renovable a partir d'oli vegetal hidrotractat. Un nou combustible que suposa una reducció del 90% del consum de combustibles fòssils. Este año pues yo creo que estamos en el preculmen de lo que puede ser esta nueva fuente de energía para mover vehículos. Queremos manifestar al mundo que el hidrógeno es viable, que es suficiente, que se pueden hacer grandes carreras, que no es peligroso, que el año pasado volcamos del lado, incluso como te comentaba hace un rato, de donde estaban las bombonas y no pasó absolutamente nada. I esta és nostra il·lusió. L'equip que incorporarà a la cabina Xavi Ribas, responsable del desenvolupament tècnic d'aquest nou combustible, competirà en una categoria especial creada específicament per vehicles que desenvolupen nous tipus de carburants i mètodes d'automoció, entre ells els d'hidrogen o fins i tot els elèctrics. Una nova categoria que l'equip vol ser el primer en guanyar. Ganar esta nova categoria poniendo todo nuestro esfuerzo, además yo creo que lo vamos a hacer porque estamos preparados para ello, somos gente de experiencia, somos rápidos, tenemos buen copilotaje y se unirán una serie de aditamentos, todos estos que te he dicho, pues bueno, pues para hacer una gran carrera y ganar primera vez el Dakar en esta categoría. Criado i Juventeny, Juventeny i Criado, una parella que porta més de 3 dècades competint al Dakar i que vol assolir una fita més dins l'univers del rally més exigent i dur del planeta. Somos, vamos, la hermana de la caridad no.